Bon dia, Àngela. Com deies, estem just al davant de la sala Bataclan, l'epicentre dels atacs terroristes de divendres a la nit aquí a París. Una sala que, com veus, el seu exterior està tapada per una lona col·locada per la policia, que continua de dins en les seves tasques d'investigació per saber el que va passar en aquesta sala de concerts on moriren 89 persones. 89 hostatges, entre elles, es trobava el ciutadà veneçolà afincat a Palma. També es manté com una mena de símbol a la façana d'aquest edifici, del Boulevard Voltaire, es manté aquesta pancarta que diu que la llibertat és un monument indestructible. També es manté el cartell anunciador del concert que es celebrava divendres a la nit. Una de les novetats aquí a la sala Bataclan és que per primera vegada ens podem apropar tant en aquesta sala. Fins ara tot aquest perímetre era molt més ample, estava molt més tancat i bloquejat per la policia. Avui ha estat el primer dia que ens han pogut atracar tant a la sala de concerts. I l'altra novetat és que, com veus, hi ha trànsit, perquè és la primera vegada en 4 dies que s'ha reobert a la circulació aquest tram del Boulevard Voltaire. El president Nicolás Maduro ha explicat aquesta matinada a La Nació que des de París la delegació veneçolana confirma la mort d'un compatriota. Atendiendo a un venezolano que está herido, lamentablemente falleció otro compatriota venezolano producto de estos ataques terroristas. És Esben Alejandro Silva, de 29 anys. El jove estava desaparegut de divendres ençà. Tenia la feina i la residència a Mallorca. El tràgic desenllaç ha copejat avui els companys de l'oficina. Aquí, en aquestes oficines d'Eusebi Estada, hi ha l'empresa informàtica Concatel, on feia feina el jove veneçolà Esben Alejandro Silva Perugini. Ell i un company eren a la sala Bataclan en el moment dels atemptats. Estava previst que després d'un cap de setmana a París, tots dos s'incorporassin ahir a la feina. Però no va ser així. El darrer que se sabia cert és que havia passat uns dies a París amb dos veneçolans més, un dels quals company de feina, per assistir al concert d'Eagles of Death Metal en la sala Bataclan. Allà els va sorprendre l'atac dels jihadistes que entraren i dispararen en mascarada. Els seus amics en sortiren vius, un i les que ajudà a fugir l'altre ferit de bala i que es recupera, res però d'Esben. A París s'ha quedat per tractar de localitzar-lo l'amic d'Esben que havia de tornar a la feina dilluns. La mare del jove també era a la capital francesa quan s'ha confirmat la mort d'Esben, víctima del terror. Allà, cada nit, continuen les vigílies i les flors en memòria de totes les víctimes dels atemptats.